Ep, nois i noies, des de la nostra escola us volem explicar uns conceptes del cinema explicats d'una manera superfàcil i de quina manera millor que amb un tutorial. No, calma. Això no és un tutorial. Criatura. Paraules. Idees. Històries. Emocions. Lluites. Pim-pam. Escriure un guió no és tan difícil. Bé, fàcil no crec que sigui. M'agradaria veure com es fa. Som-hi, doncs. Quins tipus de pla coneixes? Molts, què et creus? El pla d'Urgell, el pla de l'Estany i el més bo de tots, el pla... Tant! Quin ruc dic del cinema? Ara te'ls ensenyo. Ho podem fer amb un mannequin challenge. Avui, si no fas un mannequin challenge, no ets ningú. De vegades tens bones idees. Què vols dir amb això? Doncs que la càmera, en moltes situacions, ens enganya, ja que només veiem el que el director vol. En canvi, a la vida real i al teatre, ens podem fixar en el que vulguem. Al·lucinant! Que fort! Observa. Són molt bones persones, molt bones noies, molt recomanables com amigues, et poden fer riure però a vegades són serioses, t'ajuden en moments difícils, cada vegada que tu necessites, si poden, elles t'ajuden, són molt bones persones. Que els hem d'explicar als espectadors... Què? Que els hem... Ah, d'acord. Què? Que
Doncs hem d'explicar als espectadors lo important que és la música en una pel·lícula. La música? Què va? La música no és gens important en una pel·lícula. Aquest tros ens el podem saltar. Que no? La música és molt important en una pel·lícula. Aquest tros segur que no te'l podràs saltar. Mira això. Dintre vídeo. Hola, col·legues, avui us porto un vídeo maquíssim. No, no, talla, torna. Sí, segur. No és un dia? Ai. Què fas? Si et gires la gorra faries un error de ràcord. Què significa error de ràcord? Doncs que quan talles una pel·lícula no deixes l'escena tal com era abans. Com per exemple? Com per exemple si ho faig així. Ah, d'acord, d'acord. Com per exemple si jo ho faig així. Exacte. I ara jugarem a un joc. A futbol? No, al joc dels 5 errors de rècord. Iupi! Senyor Robert! Què li passa? M'he fet mal a la mà. Com ha estat? Jugant al pati. Li farem una radiografia. D'acord. Té una petita luxació. D'acord. Faci una mica de repòs. Bon dia tingui. Adeu. Però què fas? Per què et pegues? És que si no, no s'ho feia veure que plogui. No passa res. En el moment que hagis de plorar, tallarem la cera i et farem tallar i dolorar la cera. Ah, d'acord. Talleu! Sí, tot el pas. Thank you.
El cinema és un món màgic. On tot és possible.